Ja aviseu-me, mai me n'aviseu. Això vaig estar a punt de dir-vos. I vas dir un dia i dos, ben solemnement. Sí, ja, el que sigui. Saludar. Com vulguis. Ja ens està gravant a tots, a tu saps perfectament, encara no sembla, al teatre. Clar, el que molaria és deixar-ho quiet i començar a córrer, no? Fent voltes, deixar-ho al mig i anar corrent, no? Fent voltes, jo crec. Sí, molaria quantitat. Queda gravat, visca tots. Què diu el folleto? Tinc brut? Mireu amunt, mireu amunt, mireu amunt. Els hi expliquen. Clar, perquè si no, no mires mai amunt. El que dèiem és que seria xulo fer un... 150 minuts no són, Bueno, serien 180, 3 hores. Són 2 i mitja. Bueno! Més la mitja part. La mitja part? No sé. Jo us torno. Vull la una a casa. Què? Jo us torno. Tornes tu? El que dèiem és que seria xulo fer, més com que és amb 5.1, sonido envolvente i tal, un curtmetratge de por. I potser tu estàs anant per una casa i et ve un i sents susto. un so i et gires, el busques, d'on ve aquest so? I el vas sentint i de cop et gires i et trobes aquí. Perquè també l'àudio també és envolvente. Clar, és el que diu 5.1. Espectacular. Suposo que això amb les ulleres posades, que tenen uns auriculars concrets, si no, clar, no notes el 5.1, en tot cas sents estèreo, saps? Jo que sé el que és 5.1, Ferris.